El calendari tradicional xinès es divideix en 24 petites estacions anomenades Jieqi. Aquests períodes, de 15 dies cadascun, tenen les seves pròpies particularitats energètiques, climàtiques, socials i tradicionals. El dia 22 de novembre entrem a Xiaoxue, la 20a d'aquestes estacions, les primeres nevades. El sol està arribant al seu punt més baix. Hi ha menys hores d'escalfor i menys hores de llum. El sol recorre 1 grau en el cel cada dia, és a dir, recorre 1 grau més cada dia. Dimarts 1 grau, dimecres 1 grau, dijous 1 grau. Això vol dir que la Terra ha recorregut 240 graus al voltant del Sol des de l'inici de l'any nou xinès, que cau en gener o febrer depenent de l'any. En els propers 15 dies arribarà als 255 graus. Si en comptes de 12 mesos penséssim en 12 hores d'un rellotge, ara serien entre les 10 i les 11 de la nit, un moment de foscor, manca de llum, de fred i de tancament energètic. Per això parlem de Xiaoxue, les primeres nevades. En el simbolisme del I Ching, del llibre dels canvis, cada mes li correspon un hexagrama. Les línies vermelles, que són yang, representen l'augment de temperatura a mesura que ens acostem a l'estiu, i les línies partides, que són negres, representen l'hivern. Ara estem al final de l'any, ens acostem al màxim yin. El trigrama que el representa es diu Kun, representa el yin absolut, la terra. Aquesta figura representa l'adaptació, fluir en la natura. És el domini del yin. Per definir les característiques d'aquest període de l'any, en els antics llibres relacionats amb el calendari, es dividia aquesta quinzena en 3 períodes de 5 dies cadascuna. Durant els primers 5 dies es deia que els arcs de Sant Martí desapareixen. El sol és massa baix com per crear arcs en el cel i el període de pluges ha canviat, impossibilitant en general l'aparició d'aquest fenomen. En els següents 5 dies es diu que l'energia del cel escapa en l'aire i l'energia de la terra baixa a les profunditats. Ens podem fixar en els efectes d'un refredat en el cos humà. Els peus se'n refreden perquè l'energia de la terra baixa cap a baix i l'energia del cel puja en l'aire donant-nos mal de cap, congestió o febre. Els últims 5 dies es diu que tot es tanca i es tapa perquè l'hivern ja es completa. Podem veure com la natura es protegeix a si mateixa embolcallant-se a dins de closques, protegint els fruits de la inclemència del temps, evitant que el seu yang, la seva energia vital, escapi. En aquest moment, els animals també hivernen, reduint les seves funcions metabòliques per preservar aquesta mica de yang i recollir la seva energia fins la propera primavera. Els antics savis xinesos contemplaven el cos com un microcosmos, com una part integrant de la natura. Contemplaven el cos com un paisatge en el que hi havia muntanyes, rius i diferents canals energètics. Els interessava molt harmonitzar l'energia del cos amb l'energia del cosmos. I per això van investigar les teories de l'antiga medicina tradicional xinesa, que parlava dels intercanvis energètics entre el cos humà i la natura. Varen descobrir així que el meridià del fetge era el que es debilitava més en aquesta època de l'any. I, ja que consideraven que els ronyons eren l'estufa de tot el cos, varen descobrir que durant aquest període de fred era quan perdien més energia. Els metges, les xamanes i els taoistes van dedicar el seu temps a buscar mètodes per preservar l'energia yang, l'escalfor, a dins del cos, aplicant tota la seva experiència i saviesa. La lliçó més important la van trobar en el clàssic de l'emperador groc de medicina, la Bíblia de la medicina tradicional xinesa. En un dels textos deia: "No alteris l'energia yang, vés a dormir aviat i lleva't d'hora, esperant que el sol ja estigui brillant." Aquí tenim, doncs, la primera lliçó. Mantenir el cos calent i aprofitar l'energia solar durant el dia. Una altra de les idees va aparèixer quan van comparar les vèrtebres amb els 24 períodes estacionals. 24 vèrtebres, 24 períodes.
Això va fer que assignessin a cadascuna de les vèrtebres un dels 24 períodes Jiechi estacionals. Així, durant 15 dies treballaven sobre una vèrtebra mitjançant exercicis gimnàstics i meditacions i passaven a la següent vèrtebra durant el següent període estacional. En la quinzena en la que entrem ara, treballem sobre la quarta vèrtebra cervical. Ens concentrem en la zona de la vèrtebra, imaginem que inspirem energia per tots els poros i la acumulem fent-la brillar com un sol, irradiant calor, energia i vitalitat per tot el cos. Quan traiem l'aire, enviem tota aquesta escalfor i aquesta llum per la resta del cos, fins a cada cèl·lula, fins a cada àtom del nostre cos. I repetim la inspiració, fent brillar la vèrtebra com si fos un sol en miniatura, expandint, escalfant i relaxant, i repetim en múltiples de 6 vegades, d'una manera tranquil·la i relaxada. Un altre mètode taoista per estimular la quarta vèrtebra cervical és simplement mirar en l'aire. Pots fer-ho a l'exterior en un dia clar o en una nit serena per contemplar les estrelles o la lluna. És una tècnica molt fàcil i que relaxa automàticament tot el cos. Per mantenir la zona lumbar calenta i mantenir el yang dels ronyons actius, cada dia farem un massatge a la zona lumbar. I abans d'anar a dormir, practicarem un massatge en el punt d'acupuntura anomenat Yongquan. En el primer terç de la planta del peu, on hi ha una depressió, farem massatges en cercle per tal de relaxar tot el cos. Això pot baixar la tensió arterial, ens pot ajudar a dormir. Podem fer massatges durant 5 minuts, 10 minuts a cada peu. Remullar els peus amb aigua calenta abans d'anar a dormir també és un bon sistema per mantenir el yang del cos i evitar agafar fred. Durant el període estacional de les primeres nevades, buscarem aliments que ens atorguin molt yang, aliments que preservin l'escalfor interna, però sense generar massa escalfor que podria ser contraproduent. El gingebre és un dels aliments més beneficiosos. Una infusió al matí de gingebre ens donarà yang per tot el dia, mantindrà l'energia a dins del cos. La pasta, en aquesta època de l'any, és un dels aliments importants a Xina, sobretot amb sopes, per tal de generar aquesta energia que estem buscant. A Catalunya tenim el brou, que compleix la mateixa funció. Els plats cuinats amb carn de xai o de pollastre atorgaran també molta energia yang. Qui no sigui tan partidari de la carn podrà buscar yang en els espinacs. I, com a tradició, les castanyes i els moniatos són dos dels aliments més beneficiosos per mantenir aquesta energia yang a dins del cos. Els anacards són un bon complement de la cuina, tant crus com cuinats. El kiwi, que es menja molt al sud de Xina, i el physalis. Finalment, els dàtils poden aportar també moltíssima energia. I què farem amb l'exercici físic aquests dies de fred? Sortirem, ens abrigarem i practicarem exercicis físics. Les arts marcials com el baguazhang o el tai chi ens ajudaran a mantenir el cos flexible i la temperatura corporal correcta. Potser l'exercici més característic de la tradició xinesa és el qigong. El qigong és l'art de fer circular l'energia interna per dins del cos, calmar la ment i regular la respiració. Fa més de 1000 anys, uns savis taoistes van dissenyar 24 exercicis de qigong que es practiquen durant tot l'any. Un exercici cada 15 dies, coincidint en cadascun dels 24 períodes estacionals. Són 24 exercicis que, a més d'estimular tota la columna vertebral, seguint l'ordre dels 24 períodes estacionals, fa una tonificació general de tot el cos. Si vols practicar aquests 24 exercicis, recorda que nosaltres els oferim en els nostres cursos online. Recorda que el fred, el mal temps i la manca d'hores de sol pot canviar el nostre estat d'ànim, conduint-nos a un estat depressiu o melancòlic. Per tant, cada dia que no et falti una estona de riure.